Hola, soc la Vicky Sánchez i llegiré el Salm 60. Per al director, Shushan Edut, Mictam de David, per instruir, quan lluità contra Aram Naharaim i contra els arameus de Sobà, i quan Joab tornà i encolpí 12.000 d'Edom a la vall de la Sal. Oh Déu, ens has abandonat, ens has desfet, t'has enutjat, torna a nosaltres. Tu has fet tremolar la terra, l'has esberlat, repara-li les esquerdes perquè trontolla. Tu has fet veure al teu poble la duresa, ens has fet veure el vi que fa tentineixar. Has donat una senyera als qui et temen, perquè sigui desplegada a causa de la veritat. A fi que els teus estimats siguin alliberats, salva'ns amb la teva mà dreta i respon-me. Déu ha parlat en la seva santedat, exultaré de goig, repartiré Siquem i amidaré la vall de Sucot. Galaad és meu i Manassès és meu, i Efraïm és la fortalesa del meu cap. Judà és el meu legislador. Moab és el llibrell on em rento. Llanço la meva sandàlia sobre Edom. Crida victòria per mi, oh Filistea. Qui em portarà a la ciutat assetjada? Qui em manarà fins a Edom? No ets tu, oh Déu, que ens havies rebutjat? I no sortiràs amb els nostres exèrcits, oh Déu? Proveeix-nos d'ajut contra l'adversari, perquè és inútil la salvació de l'home. Amb Déu farem proeses, i ell trepitjarà els nostres adversaris.